com esteu? Comencem una altra setmana amb canvis importants en el temps, en aquest cas segurament més amb fred i neu que no pas amb pluja com en la setmana anterior. Mirem els mapes de pressió i comprovareu com tindrem diversos girs en el temps aquesta setmana. Una primera entrada era fred, com veieu, que entra pel nord-est i que provocarà certa inestabilitat entre aquest dimarts al vespre i dimecres al matí. És aquesta taca blavosa que se situa en el nostre àmbit d'aire fred en altura i que provocarà aquesta mica d'inestabilitat, l'entrada de la tramuntana i una primera baixada de les temperatures, però sobretot segurament la més important serà la que arribarà més endavant. De cara al final de la setmana, entre divendres i dissabte, fixeu-vos en aquest corrent de vents del nord-oest que ens portarà una massa d'aire fred més important, més significativa i un canvi de temps més destacable de cara al tram final de la setmana. Sembla que aquesta visita del fred no serà testimonial, perquè si ens mirem mapes més enllà, comprovarem que el que diuen els models és que probablement s'anirà realimentant aquesta entrada d'aire fred i que possiblement a l'inici de la setmana que ve tinguem noves entrades d'aire polar o provinents del nord i, per tant, segurament tindrem una primera etapa del mes de desembre bastant, en general, més freda del que tocaria fins i tot per ser aquesta època de l'any. Comencem mirant-nos precipitacions de cara a aquest dimarts perquè ja tindrem un canvi de temps. Augmentaran els núvols a partir del migdia, però de moment només cauran alguns ruixats puntuals al vespre, sobretot cap a comarques de Girona. Primeres nevades també al Pirineu, en sectors especialment del vessant nord, on la nit de dimarts a dimecres podria arribar-hi a nevar per sota dels 1.000 metres ja en algun cas. A la Vall d'Aran, nord del Pallars, Principat d'Andorra, fins i tot potser a la Cerdanya en alguns indrets. En tot cas, encara precipitacions que no serien especialment destacables. Més enllà d'això, el que esperem és que dimecres pugui haver-hi alguna tempesta puntual també al matí en sectors de la costa central, al voltant de Barcelona, Garraf, sectors potser del Baix Penedès, ruixats aïllats, però que haurem d'estar-hi pendents perquè també podrien ser destacables en aquest moment, dimecres a primera hora. I de cara als següents dies, dijous, el temps seria més estable, més tranquil, d'impàs, amb moltes clarianes segurament, i a partir de divendres aquest segon canvi de temps que provocarà probablement nevades més importants al Pirineu i més generals fins i tot. Quantitats que podrien ser més destacables ja en aquest moment, de cara a l'inici del cap de setmana, cota de neu molt baixa, probablement nevarà fins al fons de les valls, especialment en sectors del Pirineu Occidental i vessant nord, més que no pas en altres punts del Prepirineu o de Pirineu Oriental, on aquesta vegada sembla que les nevades hi seran bastant més testimonials. Com esteu veient, les precipitacions s'han de concentrar bàsicament en sectors del Pirineu de cara a divendres i també de cara al cap de setmana. No esperem ni nevades extenses ni tampoc que arribin ruixats en gaires més comarques. Potser divendres pot haver-hi alguna nevada puntual a cotes baixes del Ripollès, la Garrotxa, la Serra de l'Albera, però difícilment no hi ha indicis de cap nevada gaire més extensa que això de cara, com a mínim, en aquesta setmana. Tota la setmana vinent ja anirem veient com es configura el temps. A part d'això, hem de destacar també la baixada de les temperatures, moviment de masses d'aire, mapes de moviment de masses d'aire de cara als pròxims dies. Fixeu-vos en aquestes diverses entrades d'aire fred de les que parlàvem, que ens aniran visitant els pròxims dies i que faran que entri un ambient d'hivern per primer cop en aquesta tardor al llarg d'aquesta setmana. Ho començarem a notar a partir de dimecres. Si ens mirem mapes de diferència de temperatura prevista entre avui i els dies vinents, veureu com ja dimecres el top blau domina i sobretot a partir de divendres i el cap de setmana s'accentuarà aquesta baixada dels termòmetres i haurem de parlar ja de temperatures que se situaran al migdia entre els 5 i els 10 graus, segurament a l'inici del cap de setmana, i que ens provocarà, per tant, un ambient com no l'hem tingut encara de fred en aquesta tardor fins ara. I per últim, destaquem també el vent, perquè serà un altre dels protagonistes aquesta setmana. Entre dimarts a vespre i dimecres al matí, tramuntana destacable a l'Empordà, vent també de mestral moderat, i de cara al final de la setmana sembla que el vent entrarà més aviat de l'oest-nord-oest, i això faria que les ventades arribessin a més comarques, comarques centrals, del sud, i en canvi no fossin tan protagonistes a l'Empordà. Ho anirem seguint, però segurament cap al tram final de la setmana tindrem ventades en diverses comarques. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les imatges que ens envieu.